El tripartit té previst modificar avui, en el ple del Parlament, el procediment per escollir el director de l'Oficina Antifrau, una institució encarregada de vetllar pel bon ús del diner públic. La dificultat per arribar a un acord entre els partits polítics sobre qui ha de dirigir l'organisme manté paralitzat de moment el projecte. Convergència i Unió va decidir ahir portar-ho al Consell Consultiu i si aquest matí la mesa del Parlament ho permet, la modificació de la llei podria quedar fora de l'ordre del dia del ple d'avui. Després de mesos sense acord sobre qui ha de dirigir l'Oficina Antifrau, organisme que ha de vetllar per la transparència en els diners de les administracions, els partits del govern tenen previst modificar-ne avui el procediment d'elecció del director. Fins ara era necessari el suport de 3/5 parts del Parlament perquè fos elegit. Amb la modificació n'hi hauria prou amb una majoria absoluta. Ciu i PP consideren que, amb el canvi, l'organisme serà més governamental que mai i per això Ciu ha demanat un dictamen al Consell Consultiu per fer caure aquest punt del ple d'avui. Els partits del govern els acusen d'obstruccionisme. De no atendre les peticions i els drets d'alguns diputats de la cambra, siguin del partit que siguin, s'estan alterant greument aquests drets i, per tant, s'està creant un precedent. Ens sembla una actitud lamentable d'obstrucció de l'acció de govern. El govern tripartit proposa el fiscal David Martínez Madero per dirigir l'Oficina Antifrau, però no té l'aval ni de CiU ni del PP. Si es modifica el sistema d'elecció, els partits del govern el podrien nomenar. Els grups que donen suport al govern han aprovat avui una modificació de la llei de l'Oficina Antifrau per facilitar el nomenament del seu director. El tràmit s'ha fet per lectura única després de desestimar la petició de Convergència i Unió de portar de nou el text al consultiu. El Parlament ha rebaixat el consens necessari per nomenar el fiscal David Martínez Madero com a responsable de l'Oficina Antifrau. Si la llei preveia el vot afirmatiu de les 3/5 parts del Parlament per tirar endavant el nomenament, ara només és necessària la majoria absoluta. La impossibilitat de posar-se d'acord entre govern i oposició han portat a aquest canvi, que ha indignat a Ciu no tant pel contingut sinó per les formes. Resulta que estem dient que el Constitucional no ens retalli el nostre estatut i aquesta cambra avui el que farà és una retallada de l'actual estatut i del seu desenvolupament. Algun grup parlamentari en aquesta cambra no li vol donar l'ok perquè l'Oficina Antifrau pugui començar a funcionar. Aquest és el fet gravíssim. PP i Ciutadans han criticat la poca independència de l'instrument, així com el nou sistema d'elecció, que també s'aplicaria en cas que el ple vulgui destituir el director per negligència notòria i greu. Expliquem a les 8:24 en directe, matins a TV3, avui que el ple del Parlament té previst modificar també una llei amb molts entrebancs, és la llei antifrau. Els partits de govern, PSC, Esquerra i Iniciativa, podrien reformar precisament el text aprovat recentment per canviar el procediment d'elecció del director. Perquè fins ara era necessari, és encara necessari, com a mínim, el suport dels dos principals partits de la cambra, és a dir, PSC i Convergència i Unió. Però la Federació Nacionalista ha bloquejat l'elecció del fiscal David Martínez Madero. Per això el tripartit vol canviar la llei per no dependre de l'oposició, perquè vol que sigui precisament aquest fiscal actual qui dirigeixi aquesta oficina. Tot i que la modificació està prevista per avui, finalment podria no debatre's si s'admet la petició de Convergència i Unió d'enviar-la al Consell Consultiu. Recordem que l'Oficina Antifrau és una institució encarregada de vetllar pel bon ús del diner públic i que va néixer envoltada de molta polèmica, de molta controvèrsia i sobretot d'un llarg. El Parlament ha aprovat avui la reforma de la llei de l'Oficina Antifrau i això permetrà posar en marxa aquesta institució que feia molts mesos que estava encallada. El principal punt de desacord entre govern i oposició era la manera d'escollir els que han de ser responsables d'aquesta oficina i això s'ha traduït avui en un agre debat a la cambra, especialment entre Esquerra i Convergència i Unió. Que el ple seria mogut ja es veia venir quan, abans de començar, la mesa del Parlament rebutjava la petició de Convergència i Unió de demanar un dictamen al Consell Consultiu. La modificació de la llei de l'Oficina Antifrau, doncs, s'ha debatut i Ciu ha denunciat que això estableix un precedent gravíssim. Estem dient que el Constitucional no ens retalli el nostre estatut i aquesta cambra avui el que farà és una retallada de l'actual estatut i del seu desenvolupament. Jo els demano que reflexionin. Dilació i dilació. Conseqüència de què? Només se m'acut una cosa. Por. No por vostè, senyor Coromines, però sí que hi ha por d'alguns membres del seu grup. Clar, el tema no és el candidat, sinó que el tema és tot. Doncs digueu-lo d'una vegada, que és que no ens agrada aquesta llei, que no volem oficina antifrau, digueu-lo d'una vegada. El problema no és el candidat, el problema no és la votació del candidat, el problema és que no voleu aquesta llei. Hem fet un esforç intens, llarg, constant,
pel diàleg amb tothom. Però alhora estic també obligat a fer un exercici de responsabilitat i, per tant, d'evitar situacions de bloqueig. Iniciativa acusa CiU de buscar l'espectacle, mentre que PP i Ciutadans lamenten que es devaluï la independència de l'oficina. La reforma de la llei, aprovada amb els vots del tripartit, permetrà desbloquejar el nomenament de David Martínez Madero com a director de l'organisme. Només farà falta majoria absoluta en segona votació en lloc del suport de les 3/5 parts de la cambra. Ara, perquè l'oficina antifrau comenci a treballar, només faltarà, doncs, el nomenament del seu primer director. El govern preveu que es pugui votar abans que acabi aquest període de sessions en un dels 2 plens previstos pel mes de juny. Òscar Armengol, TV3, Parlament de Catalunya. Avui és dimecres i hi ha hagut ple al Parlament de Catalunya. Els grups del tripartit han aprovat una modificació de la llei de l'oficina antifrau per facilitar-ne el nomenament del director. Fins ara, per nomenar-ne el director, s'havien de tenir els vots a favor de 3/5 parts del Parlament. Això feia necessaris els vots d'un altre grup, a més dels del PSC, Esquerra i Iniciativa. Ara, amb majoria absoluta, serà suficient. Aquesta modificació permetrà nomenar el fiscal David Martínez Madero com a nou director de l'oficina antifrau, un candidat que no agradava a Convergència i Unió ni al Partit Popular.